Com tot, a la demarcació de Vic, el vídeo és un espai patrocinat per Vespella. Intentarem en un minut i mig destacar el que creiem més important del curs 2010-2011 a la demarcació. I començarem, com no podria ser d'altra manera, pels projectes. Protocol. Aquest curs l'Ataca ha iniciat l'elaboració d'un protocol, és a dir, la normativa interna de la demarcació. Ha servit per deixar per escrit aquelles coses que tothom sap com van, però que no estan plasmades enlloc, i per debatre'n d'altres que no ens havíem plantejat abans. Camp de treball. Durant 15 dies de juliol, 20 joves d'entre 14 i 17 anys de tot Catalunya van participar al camp de treball que organitza la demarcació. Van fer manteniment i restauració de la Font Santa i del camí vora Gès, PRC 47, entre Sant Pere de Torelló i Torelló. Escoltamoll. L'equip de demarcació va visitar els consells dels diferents agrupaments i els va fer jugar a l'Escoltamoll, una versió del programa Bocamoll adaptat a la demarcació, a minyons i a l'escoltisme en general. Ens ho vam passar molt bé i, a més, tenien regal. A més d'aquests projectes, també volem destacar que vam tenir 48 focaires i, per tant, vam fer un segon torn de foca perquè ningú es quedés sense formació. 12 caps de la demarcació van fer Formiga 1. I per últim, acabem amb el cens. Som 7 agrupaments i les xifres per branca ja les podeu veure. No cal que les llegim. En total som 626, un número cap i cua molt fàcil de recordar. Visca la demarcació de Vic. Visc a la demarcació de Vic. Amb il·lusió.